Bona nit a tots. Pares, Professors, alumnes, directiva, autoritats. senyors i senyores. Per a començar aquest discurs, dir que és un honor per a nosaltres estar ací dalt representant a l'alumnat de segon de batxillerat i que agraïm aquesta oportunitat. Robert Frost, un poeta nord-americà, va dir una vegada: en dues paraules puc resumir quant he après sobre aquesta vida. Seguís endavant. Ell ho va aplicar a la vida i també és perfectament aplicable als nostres cursos passats. Tots hem tingut dies en què senties desbordats, en els que creiem que no donaven per a més. Però si estem avui ací és perquè al final, d'alguna manera o d'altra, hem trobat la forma de superar tots els obstacles que el batxillerat ens ha posat en el nostre camí, no sols acadèmicament, que no és poc, sinó en l'àmbit personal, que òbviament també s'ha vist afectat per totes aquelles hores que hem passat davant d'un llibre. Per exemple, qui no s'ha barallat amb un amic o amb un pare per estar de mal humor o nerviós per aquest examen que tant temies? Però sempre van saber seguir endavant, majoritàriament gràcies al suport rebut de tots aquells que ens han aguantat durant els dies més estressants. Tanmateix, sentim informar-vos de que vos toca aguantar un poquet més. Perquè ara tots estem amb la mirada posada en aquest examen que tant hem sentit parlar i per al que s'estem preparant aquests 2 anys, la selectivitat. Però bueno, suposem que aquest no és un tema del que vos vau sentir parlar en aquest dia. Ja que el motiu pel que estem així és per a celebrar el final d'una etapa, perquè 6 anys han passat des que em vam entrar en aquell centre que infonia un poquet de respecte. Però al final, el violant ha acabat sent per a nosaltres com una segona casa, a la que pot ser, de vegades, no teníem moltes ganes d'entrar. Però al cap i a la fi, si ens posàrem a calcular les hores dels moments viscuts allà dins, serien moltíssims, ja que 6 anys donen per a molts. Però només alguns d'estos romandran per sempre en la nostra memòria, per ser dels millors o pitjors de la nostra vida. I si parlem de la nostra segona casa, també hem de parlar dels nostres segons pares, els professors. Qui dir-vos més que gràcies? Gràcies. Gràcies a vosaltres ens hem convertit en les persones que som ara. Ens heu marcat en major o menor medida, de vegades fent-nos de confident. Òbviament va haver-hi moments roïns, però en totes les famílies hi ha, no? Així tot, estem segurs que quan hagin passat molts anys ens continuarem recordant de tots vosaltres amb molt d'afecte. Però avui toca dir-vos adeu. I junt a vosaltres toca dir adeu a tot el que ens era familiar i ens feia sentir còmodes. A partir d'aquest moment se'ns obre una porta a allò desconegut. Una nova pàgina d'aquest gran llibre que és la nostra vida es mostra davant de nosaltres amb intenció de ser escrita. Però abans i durant tota aquesta nit anem a recordar tots els bons moments i a gaudir de tot el que es queda, que no és poc. Gràcies!